I ara, Caterina, però què em dius? No sap qui és? I doncs resulta que quan a Palma hi havia molts de senyors, tots ells molt estufats i presumits, el senyor Cotoner, marquès d'Ariany, li en va passar una dona. I què va fer? De valent. I doncs sí? Bé, ell no, un dels seus missatges, però espera que te conti. Quan va passar el senyor Cotoner, marquès d'Ariany, el senyor Pere Caro, marquès de la Romana i els seus amics, sense cap delicadesa, el feren ballar i en gran desviament cap a la seva persona. Avui és un dia de festa i tothom ho ha de celebrar. A ballar. Però, senyors, què ha passat? Que hi ha res de nou. Senyor, que no està bé la senyora. Ai, hem estat humiliats. Ja no sé on arribarem. Qui s'ha atrevit, senyor? Qui ha estat? La senyora i jo veníem de missa i ens hem trobat una colla de xeramiers, el marquès de la Romana i alguns amics seus que es divertien fent ballar a cop de pal a tots els que passaven. I a nosaltres, marquesos d'Ariany, ens han fet ballar. A mi també m'han fet ballar, i davant tothom. Això no quedarà així. Ara me n'encarregaré d'ells. Ja en tenim un altre aquí. Jove, avui no s'escapa ningú de ballar amb nosaltres. Ja heu acabat. I de vos dic que som el missatge del senyor Cotoner, marquès d'Ariany, i ara m'heu d'acompanyar sense piular. Anant tu, ni somiant. Aquesta sí que és bona, que t'has cregut. Qualcú té res a dir? No. I d'on anem-hi? Si qualcú resisteix, li rompré un braç.
Si no en teniu prou, l'ànima! Joves, tocau! I tots a ballar! Senyor! Sí, senyor! Barrera! Ja n'hi ha prou. Tenen el seu escarment. Deixa'ls lliures. Ja han pagat la seva mala acció. I de llavors ençà, vet aquí en Barrera és una expressió que s'ha utilitzat quan qualcú, com tu, fa de valent